La filtració humana que al·ludeixo fou penetrant i escampada. Tres dels homes més representatius de la València del XIX tenen ascendència aragonesa recent: el marquès de Campo, Joaquim Sorolla, Blasco Ibáñez. En una llista de contribuents destacats que reuneix la burgesia mercantil de la capital a la mateixa època, trobaríem també molts noms en idèntiques condicions. I si pogués puntualitzar-se l'estadística, veuríem que la multitud aragonesa anònima, força amb el baix poble natiu, fou realment impressionant. El País Valencià ha estat un refugi afectuós i permanent per als aragonesos que defugien la desolació de llurs terres. Tots ells s'assimilaven, eren assimilats. Ells mateixos, o a tot estirar llurs fills, esdevenien ja, en llengua i tot, valencians. La capacitat que els pobladors de la zona catalana han demostrat en els últims 200 anys per a catalanitzar els incessants i inacabables nouvinguts ha estat sensacional. Pocs valencians dels nostres dies, sobretot en determinades contrades, no tindran un antecessor xurro relativament immediat. I això que dic dels aragonesos pot ésser repetit dels castellans, que arribats en un volum menor tampoc no han d'ésser oblidats. L'energia social, la fortalesa de poble que suposa aquesta reabsorció continuada d'immigrants no necessita ponderació. És un dels trets més admirables de la nostra història. Quan podem acusar-nos de tantes febleses, això resulta altament significatiu, i més encara perquè es tracta d'un fenomen de vitalitat mental inconscient. Cal afegir que aquesta inesgotable voracitat vernacularitzant ha tingut una contrapartida pertorbadora. El procés assimilador no quedava mai cancel·lat. Els elements no païts acabaven per ésser-ho, però sempre n'hi havia de nous, amb els quals calia recomençar. Per consegüent, la societat valenciana dels dos darrers segles havia de ressentir-se d'una certa inseguretat nacional. El to mestís no arribava a ésser anul·lat, a la capital almenys. És a València on es concentra i es dissol la major part d'aquell corrent immigratori. A les zones rurals i fins i tot als centres industrials incipients, Alcoi, Elx, l'assimilació era més ràpida i no oferia aquell risc. El cas de la ciutat d'Alacant era distint, ja en parlarem.